Una mosca volava per la llum. Una mosca volava per la llum i la llum es va apagar. I la pobra mosca es va quedar a fosques i la pobra mosca no va poder volar. Ara amb la A. Una mosca volava per la llum. A la llum es va apagar. A la pobra mosca es va quedar a fosques. A la pobra mosca no va poder volar. Prova amb la E. Enemes que veleve per la llum. El llum es ve peguer. El pebre més que es ve quedar fesques. El pebre més que ne ve poder veler. Fes-ho en la I. Inimisqui bilibi per li llum. I li llum is vi pigui. I li pebrimisquis vi quidiri fisquis. I li pebrimisqui ni vi pedir bilir. I amb la O. Ono mosco volovo por lo llum. O lo llum os vo pogor. O lo pobro moscos vo codor o foscos. O lo pobro mosco no vo podor volor. Amb la U. Uno mosco volovo por lo llum. O lo llum os vo pogor. O lo pobro moscos vo codor o foscos. O lo pobro mosco no vo podor volor. Bravo! Passeu un bon dia.